Aquest dimecres 13 d'octubre es va celebrar la conferència Escoles lliures de violència a la sala d'actes de la Federació Obrera. En l'acte, conduït per l'educadora Núria Garriga, hi va assistir Maite Aymerich, directora general de Currículum i Personalització del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. La Maite va presentar el programa a tots els assistents, un pla que pretén erradicar tota mena de violències en els centres educatius. Bé, quan parlem de violències a la infància i a l'adolescència, en aquest pla, ens referim a totes aquestes situacions de maltractament a la infància i a l'adolescència, a situacions de negligència, a violència sexual, abusos sexuals, assetjament que es dona entre iguals. Diem assetjament, és el molt conegut bullying, de qualsevol cas assetjament, les ciberviolències, les conductes d'odi i discriminació, o també la violència masclista i la LGTBI-fòbia. Prevenir la violència, garantir l'eficàcia de les mesures de prevenció, detecció i denúncia, reconèixer les víctimes, protegir-les i oferir-los atenció especialitzada per a la reparació dels danys causats, garantir el suport jurídic i acompanyament institucional, contundència envers els agressors i encobridors, exercir l'acció popular en els procediments penals per maltractaments físics o sexuals i evitar la doble victimització són els objectius que persegueix el pla. En qualsevol cas, quan hi ha una situació de violència, aquesta doble victimització és quan ve un alumne i et diu que, doncs, que un company o un professor o a casa ha patit un abús, doncs que li preguntem, no? I li repreguntem, vols dir que, com ha estat, et sembla que... Tot això és revictimitzar, és a dir, quan a nosaltres pel carrer ens prenen la cartera, no? La bossa, i anem a la policia a denunciar, no ens pregunten, vols dir que, no et sembla que, potser t'has confós, potser ho has interpretat malament, no, és que m'han pres la cartera, la portava damunt i ja no la tinc, no? Tal com va dir el conseller Josep Bargalló, Escola sense violència és l'eina més potent de la que s'ha dotat mai el departament per combatre la violència. Una eina que es divideix en tres nivells, el de prevenció, el d'actuació i el d'acompanyament. Aquestes actuacions de prevenció, d'actuació i d'acompanyament en diem que són tres nivells de prevenció. La primària, en terminologia doncs, social, es parla de prevenció primària. Per exemple, la prevenció primària més potent que tenim és el programa Coeduca't amb el currículum, que també vam anunciar, i és que a través del currículum es faci aquesta coeducació. Pel que fa a la prevenció secundària és allò que dèiem, què hem de fer per poder actuar? Quan tenim una situació de violència que detectem a l'escola, què hem de fer? Doncs tenim molts protocols i en aquest pla el propòsit que ens fem és de simplificar els protocols. I també aquesta prevenció terciària és quan ja hi ha casos greus que s'han de derivar doncs, equips experts, no? Perquè l'escola no pot detectar, pot acompanyar, però tot no ho pot fer l'escola. Escola sense violència es va engegar el març passat i disposa d'un pressupost de 35 milions d'euros. S'aplicarà a tots els centres públics i privats d'arreu de Catalunya per frenar tota mena de violència.